Demà comencen quatre dies intensos de cultura popular a Manresa. Arranca la Fira Mediterrània, que a més fa 20 anys. Un munt d'espectacles de música, dansa, teatre, circ i diferents disciplines amb artistes d'arreu d'Europa. David Ibáñez és el director artístic de la Fira i ens en dona més detalls. En aquest 20è aniversari, una, una, una edició de missatges eh, importants, no? els missatges bàsics que expliquen el que és la, la Fira Mediterrània i el que ha estat des del seu inici. El primer missatge que volíem donar era de futur, és a dir, la Fira sempre ha treballat eh, amb, amb el futur de la música d'arrel, amb els joves, i en aquest cas volíem cedir a tota una generació de, de joves molt talentosos que tenim doncs, que inauguressin la Fira Mediterrània. Demà al vespre també hi haurà el concert inaugural, titulat Saba, amb joves músics d'arrel de Catalunya el País Valencià i les Illes Balears. Es podrà veure en directe a través de la xarxa de televisions locals.